Ara sí l'engego, eh? Sí. Espero. Va, eh? Es tires? Però tira una mica endavant, si no, no passarem. Bueno. Però. Espera, que no hem d'aixecar, eh? Però, si no, aquí el pla, aquest pla davant, no? Vale, va.
Vale, va. ¿Te la pones aquí o pones tú? Vale. ¿Arriba no se pasa? Oh.
Bé, està baixant. Sí, em deus el cert més amunt, encara. Si pots, eh? Ara que ho veig al principi, tio. Va. Va. San Mariano. Thank you.
Yeah.
Ooh.
How are you?